El nou esportiu cita Gerard Piqué. No tenim la pell fina, però no se'ns pot faltar el respecte. Són paraules de la roda de premsa d'ahir. En pàgines interiors entrevisten Juan Guillermo Cuadrado, lateral colombià de la Fiore, que algun diari ha relacionat de cara al futur amb el Camp Nou. El Barça és un dels equips en què més em fixo per millorar, declara. Esport obre amb una exclusiva. Messi treballa 10 hores al dia de cara a recuperar-se. En un reportatge del periodista argentí Jorge López, el diari explica que la jornada del davanter és de 8:30 del matí fins les 7 del vespre. Mundo Deportivo també recull les paraules de Piqué ahir en roda de premsa. Confieu en aquest equip. A la part superior de la pàgina, el diari defensa que no descarten un central ja. L'equip tècnic estaria meditant fitxar-lo i afloren els noms de Balanta i Berghini. D'aquesta decisió en pengen 4 jugadors: l'estat de Puyol, la continuïtat de Song i Mascherano, que interessen al Nàpols de Benítez segons el diari, i la renovació de Bartra. A El Periódico parlen de les floristes de la Rambla de Barcelona que driblen la norma que no els deixa vendre souvenirs a les paradetes, oferint com a record retalls de gespa del Camp Nou. El diari El País es fa ressò de tripijocs en el futbol modest. Una empresa especialista en detectar-los, contractada per la Lliga de Futbol Professional, alerta d'irregularitats en el Constància Nàstic de segona B i en el Reial Societat Granada de la Lliga Femenina. El madrileny Marca no ha trigat ni un minut en treure el Sant Cristo gros. Cristiano en portada afirma que ha vist l'equip molt bé sense ell. El diari L'Equip, que dedica la imatge de portada a la victòria ahir de l'Evian contra el PSG 2-0, presenta a la part superior un possible acord entre els clubs de rugbi de Bayona i Biarritz com una fusió entre bascos. El Tuttosport italià retrata Pogba amb el premi Golden Boy 2013.